No, jo el llibre és molt interessant. Jo parlaré exclusivament del taller. Jo per mi... Jo us explicaré una cosa que ja he explicat alguna vegada. Que jo quan era més jovenet, o sigui, ara ja no? Quan era més jovenet jo també els escoltava amb ells. I mirava Bola de Drac, i Gamma, i moltes sèries manga. I jo deia, ostres, collines, això de fer doblatge perquè està bé i tal. I no sé, amb constància, com podríem dir, tens un propòsit a la vida i al final et trobes aquí, amb ells. I això per mi és un honor, és magnífic. I hem viscut moltes anècdotes. Ui! Moltes. Expliquem una? Quina? I fem riure una mica. Quina? Expliquem alguna del Vicenç? El Vicenç Manel Domènech. El Vicenç Manel Domènech era la veu del Follet Tortuga. Val? En el llibre parlem molt del Vicenç, perquè el Vicenç era un home molt entranyable i perquè físicament era igual que el Follet Tortuga. Els que han comprat el llibre, hi ha una foto, molt poques fotos hi ha del Follet Tortuga. Hi ha un capítol que explico una experiència aberrant que vaig tindre jo en una entrevista a TV3 amb el Vicenç, que va ser una cosa molt kafkiana. El Vicenç era molt particular, era un home que s'alimentava de croquetes i de cubates. Més cubates que croquetes. I li faltaven dents, però tenia una dentadura que tant la perdia, quan es prenia més cubates que croquetes. Però també dirigia i va ser director de Bola de Drac, i hi ha moltes anècdotes en el llibre que parlem del Vicenç. El Carles, quan va començar, abans de fer d'actor, com jo, va fer d'ajudant de direcció. I ell el va patir com a director. El va patir moltes vegades. Moltes. Però, per exemple, i també va patir, entre cometes, a un gran director i a un gran actor com és en Joan Pera. Un dia en Joan Pera estava dirigint una pel·lícula que es deia Amanecer Zulu o una cosa així. No, però no era... Tu vols del Vicenç, no? Ah, dels Vicenç tens? Jo us explico una... Vale, sí, perfecte, del Vicenç, sí. Mireu, el Vicenç era un senyor, ja us he explicat, era com el Follet Tortuga, era igual. Fins i tot us dic una cosa, demanava un taxi i els taxis no paraven a Barcelona, no paraven, feia taxi, i els taxis... Este no lo paro, no lo puedo. Tenia que... Nen, vine, para'm un taxi. Sí. Taxi! Sí. Llavors parava el taxi, va Vicenç, entra. Sí. Entrava. I el Vicenç, un dia, el convoquen, això, en el món del doblatge, una convocatòria, se't truquen i tens que venir a tal hora. Molt bé. I el Vicenç el convoquen a les 8 del matí. I se'n va a fer la pel·lícula, arriba, el director el rep, li diu, hombre, Vicenç, com estàs? Bé. Mira, has de fer aquest avi, perquè fent avis era el número 1. Jo crec que no hi ha hagut cap actor de doblatge fent avis com ell. I diu, mira, veus l'avi i tal? Sí. El tauret, seu, i comença a fer l'avi i comença... Perquè jo dic que aquestes coses... I l'altre se n'adona i diu, Vicenç, perdona'm una cosa. I les dents? I es queda així el Vicenç i diu, que collons vols que tingui jo les dents? Així anem a fer un avi. Diu, però escolta'm, Vicenç, però tu sempre portes dents. I l'avi que hi ha aquí porta dents i diu, no sé on són. Com que no saps on són les dents? Doncs aquest senyor era així, era tan bohemi, que es presentava a les convocatòries sense dents. I de tant en tant, algú, i això ho he vist, sortia del lavabo de l'estudi i diu, hi ha unes dents a una pica, és d'algú les dents? Cony, són del Vicenç, que se les havia deixat. Ara, tot cal dir, jo personalment, i crec que vosaltres també, hem après molt del Vicenç. O sigui, els tallers, que no és una escola, però sí que més que res és ensenyar i fer entendre que un faristol i un micròfon s'ha d'estimar. I aquestes anècdotes les recordes perquè estimes la professió. I el senyor Vicenç, doncs clar, l'estimes perquè us explicaré una cosa molt ràpida, que jo quan començava també, allò que heu comentat dels nervis del primer moment, que estàs allà i que et poses nerviós, entra molt en les cames i no et surt la veu i tot és com... I el senyor Vicenç se'm va acostar, era així, i diu, nen, què tens aquí al davant? I jo dic, ostres, què tinc aquí al davant? I jo nerviós, què li contesto perquè no s'enfadi? I miro i dic, doncs un televisor, i diu, no! I jo dic, no, què tinc? Mira! I jo dic, miro i dic, no sé, els papers. Me cago en cony, no! I jo dic, ostres, ja estava nerviós. I jo dic, què? I diu, això, l'escarxofa. I jo dic, l'escarxofa? El micròfon. I jo dic, el micròfon sí. I diu,
que el veus? I jo dic, sí. I diu, doncs no cridis! Perquè cridava. Amb els nervis a vegades crides més del compte o no treus veu o el que sigui. Apreníem així. Amb els tallers no. Tampoc és per però més que res ho passem bé. I és això. Per què explicaven això? Anècdotes. Vale. Que no acabaríem mai per fer un altre... Sí. De fet,